total indignació. Això és un tancament encobert i ho considerem un assetjament intolerable per part del govern que no s'entén des de cap punt de vista. Al final el que ens han explicat avui és que tot continua igual que estava i que castiguen a la restauració i que exclouen a la restauració de la campanya de Nadal precisament en un any més fallit que mai. Per la seva banda, el vicepresident del govern, Pere Aragonès, ha assegurat que els hi donaran més ajudes en la mesura que puguin, però no les ha concretat. En aquests moments estem pendents de l'aprovació per part del govern de l'Estat d'un pla de suport al sector de l'hostaleria, de la restauració, el que se'n diu el sector Horeca, que també inclou distribuïdors, etc. Nosaltres el que estem és en contacte amb el govern de l'Estat. Nosaltres hi posarem tots els recursos que calguin, amb tots aquests recursos que puguem pagar i que tinguem a l'abast. Precisament l'alcaldessa de Barcelona, Ada Colau, reclama al govern claredat, concreció i que aporti ajudes urgents a la restauració. Que esas medidas sean claras, que sean equitativas, que no generen agravios comparativos y que si afectan a sectores muy sensibles, como es, por ejemplo, el sector de la restauración, lo que sí que pedimos es que se concreten de forma inmediata las ayudas suficientes para ese sector, para que esos cierres parciales no se conviertan en definitivos. Les terrasses dels bars i restaurants seguiran obertes i es manté l'aforament del 30% a l'interior dels establiments.